El cap de l'Escala ha començat a vacunar els professionals que treballen al centre. Han rebut la vacuna només els que estan en contacte directe amb casos positius. I és que tan sols han arribat 2 vials, el que equival a 12 dosis de vacuna. Maria Hernández, cap d'infermeria del cap de l'Escala. Avui comencem al CAP a vacunar els professionals i llavors començarem amb la gent de primera línia i valorant també l'edat i els factors de risc. Aquesta vacunació la farem nosaltres mateixos, ja que les infermeres han fet una formació des del col·legi, des del Col·legi Oficial d'Infermeria de Girona, i avui han arribat aquests 2 vials i començarem. La metge d'urgències Mandy Roa ha rebut una d'aquestes 12 primeres vacunes. Creu que és molt necessària pels qui són a primera línia. Trabajamos con pacientes positivos y nosotros particularmente en urgencias pues somos los primeros que vemos los pacientes. A veces inclusive te llegan a la puerta con la sintomatología y ellos no saben ni siquiera que son COVID positivo hasta que les hacemos el test. Y entre todo ese tiempo que estamos con ellos, pues claro, siempre hay un riesgo, pero afortunadamente tenemos todas las medidas sanitarias adecuadas y siempre nos cuidamos muchísimo, y es lo que digo, bueno, no duele, no os asustéis que no duele, ¿vale? Y bueno, es una vacuna más para todas las que tenemos, ¿eh? La vacuna és l'esperança per sortir de la pandèmia. A pesar del que es pugui dir, s'explica, és segura. La vacunació és vital, és imprescindible i és la llum, aquest túnel que estem visquent ara mateix. És una vacuna segura, des de fa ja 10 anys que s'està investigant des del virus i el SARS. Llavors hi ha molta gent darrere i per això és segura i necessitem aquesta vacuna per agafar la immunitat a la població. Ara des del CAP es queda a l'espera de l'arribada de més dosis per vacunar tot el personal i acte seguir les persones amb patologies que les fan més sensibles al virus. Els que han rebut la primera dosi tocaria la segona en unes 3 setmanes. Sí, ara comencem amb la primera vacunació i d'aquí a 3 setmanes farem la segona. I només tenim ara 2 vials, llavors prioritzarem aquestes 12 companys i farem una segona onada de vacunació. El personal sanitari ha mostrat satisfacció, per una banda, per haver començat la vacunació, però decepció de l'altra, amb només 2 vials i 12 vacunes rebudes en aquesta primera entrega. S'espera que Salut en comenci a enviar de manera massiva.